Bon dia, bona hora. Avui tenim a l'Héctor, un especialista en temes de gastronomia de Terrassa, O intento, a través sobretot de quina pàgina? de Comer en Terrassa, i tenim també el de gust, que són experiències gastronòmiques sorpresa, aquí a Terrassa, tot. Sorpresa, sorpresa, vull dir, és un mega crack del tema gastronomia. Però a part d'això, quines cosetes de Terrassa t'agraden que potser no es puguin menjar? Què m'agrada de Terrassa? Que té molta arquitectura industrial, les xemeneies, per exemple. En Donosti no tenim aquest tipus de restos arquitectònics industrials, doncs m'agrada molt aquest tono industrial que té la ciutat. Aquí tenim molt de patrimoni industrial, sí. I a part d'això, doncs també altres edificis o, com dius, d'arquitectura. Sí, com la Casa Alegre, que la tenim aquí al costat, molt xula. Hem anat a una ruta de llocs amagats de la Casa Alegre una vegada, molt recomendable. Ah, molt bé, molt bé. Doncs a part de, per exemple, una proposta gastronòmica, ho podríem enllaçar potser amb alguna d'aquestes suggerències que has fet. Sí, no tot és menjar, no tot és menjar. Perfecte, perfecte. És la combinació, no? Al final el resultat idoni. Bueno, doncs, moltes gràcies. Continuem seguint-te amb xarxa. Amb el mosaic. Egarenc, moltes gràcies per formar part d'aquest projecte. Vinga. Doncs vinga, adeu!